va. Hòstia puta. Vinga, va, ja ho hem llegit, això, home. Compartit, error, àudio, no res, sistema. Ja està? Ah, podem fer una de so? No, no podem fer cap de so. No, perquè estem plens. Ah, no, mira, sí, la podem fer. Guai. Doncs vinga. Encara hem de buscar... No, doncs ho hem de fer millor, això, eh? No ens ho ha marcat. Ara, coño, clar, havíem de fer això. Soy Lingard, oficial superior de enfermería, estación Sebastopol. Quiero que quede constancia de que he sufrido coacciones en lo referente al trato del paciente cero. Ransom, el jefe de operaciones de Sigson. Él realizó ciertas amenazas contra mi carrera y mi acreditación. Quiero que quede constancia. Sabe Dios que necesitaba ayuda. No sé qué tipo de parásito era el que la había infestado, pero le había plantado algo dentro. Siento mucho. Jamás pensé que ocurriría lo que ocurrió. Vale, ara sí. I ara vindrà aquest malparit, no? Doncs de moment, no. Sí, està venint. Està venint. No, fot el camp, vinga. És l'hora, va. És l'hora, segadors, vinga. És l'hora, va. Cap on hem d'anar? Hem de donar tota la volta, clar. No me'l trobaré de cara, oi? Me l'hagués trobat de cara. Que és malparit. Sonotone, vale. Gràcies, aliens. Fot el camp, va. Vinga, va, Ripley. Va, xica, va. Cap on hem d'anar, a veure? Hòstia, ara m'he perdut. Va, l'havíem de donar la volta encara. Sí, és veritat, és veritat. Me'l trobo, de cara, sí. Que cabron. Mira, me la jugo, xec. No sé on cony és, deu ser dalt.
Podré gravar? Me la jugo per anar a gravar o què? Això ja està tot fet, ja. Vinga, va, guardem. Vinga, va, que falta poc. Vinga, que falta poc. Com a mínim hem gravat ja. Val, aquest pavo l'hem registrat, no? Sí. Val, havíem d'anar per aquí. Hem agafat el plànol, o sigui, l'hem actualitzat. Hem d'anar per aquí. Val. I aquí què? Hem d'anar cap a la dreta. Hi haurà la farmàcia allà, ja. Me la jugo. Veig que tot està tranquil. Va. Vinga, Ripley. He d'anar per aquí, sí. És aquí. Oh, ja era hora, sí. Hòstia. Samuels, tengo las medicinas. Estamos en la estación de tránsito, a la salida de la recepción de enfermería. Ripley, oímos disparos, y si los oímos nosotros, la criatura también. Val, i ara per on vaig? Puta, quin patiment. A veure, accede a la recepció del centre mèdic de Crist... Jo que sé on és això. Jo que sé on cony és això, ara. Buah. Suposo que hem de donar la volta i anar per baix, que hi ha portes. Sí. Val, tenim aquí el malparit. Marxa. Val, aquí dins. Sembla que puguem anar. Sí. Estem al màxim de tot. Hòstia puta, quina ràbia. I per aquí per on vaig? Ah... Així ens vaig més ràpid, val. El tinc al darrere. Val. Estic sentint els humans ara. I ara he d'anar cap a l'esquerra. Sortir i a l'esquerra. No, vaig en contra direcció. Hòstia, ara m'he perdut, xec. He d'anar... cap a l'esquerra. Cap aquí. Sí, he d'anar cap aquí.
sí, he d'anar cap aquí, ja ho veig. S'apaguen els llums. Vale, aquí tenim una porta que és verda. És un despatx, merda. Merda, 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 merda. Hòstia, m'ha anat d'un pèl, col·lega. Doncs aquí no és. Deu ser al costat. Collons. Un ascensor? Oh, oh, oh. No m'ha vist, oi? No, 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 no. Au, tio, bueno, va. A l'altra banda, molt bé, així m'agrada, molt bé. Molt bé, així m'agrada que em facis cas de tant en tant, xato? Vinga, vés a xupar-la amb algun humà. Vinga, que jo surto. No fotis, és tancada la porta. Joder. Per què és tancada? No puedo ir a la recepción. No puedo salir. Es la única manera de pasar. Ripley es un hospital público. Tienen que tener un procedimiento de evacuación. Hòstia puta, embolica que fa fort. Ara activa el procediment d'evacuació. Tinc ganes de marxar de l'hospital. Quin fàstic. A veure... procediment... Oh, no fotis a l'altra banda un altre cop, ara. Xec. Són uns malparits. Com no ho entenc? Moment, moment. Val, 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 val. Potser no. Potser no està lluny. Aquí hauria d'haver-hi una porta, no? Todos los pacientes en tránsito deberán facilitar su número de tripulante y su registro de arranque. Val, és aquella porta d'allà, sí. Bingo. Bingo, rebingo. Val. Actualitzem el plànol. Sí, sí, anem per bon camí. Per aquí no hi ha res? No. Val, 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 anem per bon camí. Aquí tenim una... ai, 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 ai. Aquí tenim una calavera. Amb ulleres. Molt catxonda. Ei. Sensor. Peces al màxim i sensor. A veure si podem construir alguna cosa ja, perquè n'estic cansant. Una mica. Val, una mina podem. Perfecte. Ara agafem les peces, collons. L'estic sentint per aquí prop, eh? És aquí. Entra. Hòstia, he perdut la senyal. Per què he perdut la senyal? He anat pel sostre? No, no, el tinc aquí. Cabró. Va, Sebastolink. A veure què ens diu. Personal. No fumem, home. Bueno, jo sí que estic fumant, però estic fumant a casa meva. Tonta del cul. Val, a veure, toqueu mano. Creo que esto quede como queja
Para la infermería de la estación. Me niego a que me atienda un androide. Yo también, la verdad. Ningún androide. Soy un alto ejecutivo de Sexon y he invertido muchísimo dinero en Sebastopol. Merezco que se me trate como es debido, es decir, que me traten solo los humanos. Bendit, noi. Però aleshores per què veu inventar els androides de merda? Rota de turnos. Lingard, especialista superior d'infermeria. Morley, medicina general, mèdico. Val, Lingard i Morley ja estan ja fregits. El Kuhlman també, crec. Medicina general, mèdico. West, radiólogo. El West crec que també l'ha palmat. I Fernández, odontólogo. Vinga. Compartida. Registro mèdico 2. Supervisado por la doctora Lingard. Quemaduras químicas de gravedad en brazos y piernas. Paul. Val, right. Supervisado por el doctor Kuhlman. Posibles daños cerebrales causados por asfixia mediante estrangulamiento manual. No podemos hacer nada. Una cama desperdiciada. Oh, quin bon rotllo. Semblen els hospitals d'aquí a Catalunya ja. El incidente. Reproduir. Después de lo que ha pasado, los mariscales quieren que cerremos enfermería. Van a traer un equipo para buscar lo que fuera que portaba la paciente. Les dije que era muy rápido, pero están seguros de que podrán atraparlo. Tienen redes. Montaré un centro médico provisional fuera. Estás al mando por ahora. No dejes que Kuhlman te convenza de que le dejes entrar. Lo último que necesitamos es que siga automedicándose con el mariscal Waits por aquí. Val. Sistemas. Error. Doncs au, fugim d'aquí. I aquest bon home té alguna cosa per nosaltres? Sí. La bengala, fotot-la pel cul. Val. L'estic sentint. Coño, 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 està rabioso, eh? Està rabioso perquè fa temps que no em menja el mamón. Val. O sigui, hem d'anar per aquí. Quina gràcia que em fa. Hola. Hola, cap de meló. Ja no m'espantes. Vés-te'n per allà, vés-te'n per allà, vés-te'n per allà, va. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, vinga, gosset, maco, corre. Molt bé, així m'agrada. Així m'agrada, que et mengis els altres humans. A veure... aquí tenim una comporta. I allà tenim un plànol per... Val. Anem per aquí baix. Que és més segur. Obrir el conducte. Ja venia, el mamón. Val. Per aquí què? No tenim res, val. És al damunt. No! Que mal parit! També entra aquí el cabró? Hòstia puta, xec. Que mal parit. Apa, ara estem aquí un altre cop. I ara què? Val, podem fotre el camp, sí, és veritat. Aquí ho havíem... Que cabró, xec. M'ha enganxat per baix. I ara ho hem de tornar a passar tot. Val, això estava agafat, no crec? Sí. Que mal parit. Però que mal parit, de veritat.
Això també està agafat. Hem d'anar per la farmaciola, que és un tros de capsa, per cert. Estic sentint alguna cosa o...? Va, fotem el camp. A veure, botiquín dels collons. Hòstia, no me'n recordo on era. Aliar la parda. Provarem per aquí, però és que no me'n recordo. Sí, era aquí. Samuels, tengo las medicinas. Estamos en la estación de tránsito, a la salida de la recepción de enfermería. Ripley, oímos disparos, y si los oímos nosotros, la criatura también. Que llest que ets, noi. Una bengala, no? Vinga. Personal. Val. No és important, això. Error. Àudio. Asegúrate de que no lo toquen hasta que llegue García con los del forense. No dejes que esto se sepa de momento. Ni una palabra de esto. No queremos que cunda el pánico en la estación. Ah, otra cosa. Como pille al que se lo ha soplado a Ransom, se traga la puta placa. Me salió con que Sigson tenía no sé qué privilegios y se enteró de todo lo que quiso y más. Este es un incidente muy serio. Lo último que quiero es tener a Ransom dando por saco. Corto. Sistema res, val. Hòstia, pensava que m'enganxava l'alien, eh? El tinc al darrere. Val, i ara què? Ei, ens hem deixat alguna cosa aquí, eh? Sí, sí, ens hem deixat una cosa. Ho sento, però ens hem deixat alguna cosa aquí. Per agafar. On m'ho marca, això? Va, en teoria sóc al damunt d'un objecte que podem agafar, però no el veig. Aquí. La placa identificativa, hòstia, ja me la deixava. M'hagués tornat boig. M'estic tornant boig, eh? De veritat. Val, ara cap a l'esquerra. Sí, era cap a l'esquerra, ara. Vinga. Okay.